Ara ja començo, sí. Bon dia a tothom. I si algú s'ha confós, us demanem disculpes. El programa deia a les 10 obertura i a les 10:15 presentació. Quan tot era presencial, fa un any, l'obertura era que arribaves, et donaven els documents, te deien bon dia, saludaves tothom, seies i al cap d'un quart d'hora es començava. Ara que és virtual, quan diu obertura, se suposa que és el temps en què la gent es connecta a l'streaming, no li funciona, truca a la institució, diu què dimonis passa, canvia de programa, etc etc. Però hi ha una tercera versió, que és que obertura vol dir que obren i comencen. Doncs ja aprendrem a fer servir la paraula correcta, perquè aquí a l'hora de començar era les 10:15 amb la presentació. O sigui, no fem tard, però ho podria semblar. De manera que disculpes si algú està aquí ja, que porta doncs, allò un quart d'hora amb el teu, el cafè, esperant que comencem. Mireu, sóc Joan Roca, director del MUBA, aquí tenim la Núria Sant Pere, director de l'ESMUC. Això és l'inici o la continuació d'una grandíssima amistat que tindrà repercussions serioses sobre, en el nostre cas, la història urbana de Barcelona, sobre, en el vostre cas, esperem, la història musical de Barcelona. És un pacte important, perquè resulta que el patrimoni d'una ciutat es teixeix entre allò que produeix i allò que rep. O sigui, la idea genuiníssima, autoctoníssima, localíssima, que la música de Barcelona o les joies de Barcelona, qualsevol de les arts, és allò que es produeix a Barcelona, parteix d'una falsedat. I és que la falsedat és que allò és exclusivament barceloní. És com allò de que és genuïnament un producte de la terra i són tomates que han vingut d'Amèrica. Alguna cosa falla. Un producte genuí és, com deia William, Carlos Williams, quan deia que allò universal és allò local perfectament realitzat. Vol dir que hi ha una cruïlla de relacions, es construeix una cosa nova i es posa en circulació. Aquesta és una primera idea, per tant, jo crec que tenim molt de futur. La segona idea és a favor de la història institucional, a favor de la història de les institucions. No ho sé, però de vegades sembla que una mica tots, jo crec que en això hi fa molt que venim del franquisme, i van ser allò, los 40, 40 anys, encara que los 40 sembla que tampoc s'ha acabat, ni los 40 tampoc, però que d'alguna manera va ser, per fi podem reinventar les coses. I això, que va ser molt sa, va tenir un problema, que és un cert dèficit d'institucionalitat. El fet que oblidem sovint que quan es pot innovar és perquè hi ha una trajectòria que porta a innovar. Perquè si no, la innovació difícilment cau del cel. És allò que per innovar cal suar-hi molt, però cal partir d'una trajectòria per situar-se. Si no, no té gaire resultat. I aquí he de parlar d'una cosa que va passar fa més d'una dècada a l'Arxiu Històric de la Ciutat, germans nostres a l'altra banda de la catedral, quan es sent el director del Seminari d'Història de Barcelona, en Ramon Grau, i treballant plegats, va proposar de fer un seminari sobre la innovació urbana en temps de la República, la innovació republicana del 31 al 34. I recordo que en vam estar parlant i jo li deia, però per què ho hem de tallar al 34? I la resposta, que després es va demostrar molt fefaent, de Ramon Grau va ser perquè, si no, sempre tot acaba amb la idea de que la guerra s'ho menja tot, tot acaba amb uns anys que van ser més complicats i s'oblida un fet fonamental. I és que el 34 absolutament ningú sabia què passaria després. Com no sabem nosaltres què ens passarà d'aquí un temps? Com no ho sabíem, i crec que estem ben situats per dir-ho, fa exactament un any. No ens podíem imaginar tot això. Doncs us asseguro que el de la Guerra Civil és més bèstia que una pandèmia i no s'ho imaginaven. Del 31 al 34, tercera idea, per què separar-ho del 35-36? Perquè són 3 anys d'esperança.
És la gran esperança a Barcelona, capital de Catalunya, una gran ciutat de la República Espanyola, contracíclica respecte del que estava passant a Europa, on els feixismes anaven creixent. I aquí era un lloc on hi havia esperança. Resultat, els d'aquí, els d'allà i els de més enllà s'hi van trobar. I van ser uns anys d'una fertilitat grandíssima. Dius, com pot ser que en 3 anys passessin tantes coses? Perquè va haver-hi aquesta fecunditat en molts camps del saber, en molts camps també de la creació i, finalment, i avui és el que ens interessa, en el camp de la música. Per això, i és l'última cosa que havia de dir, un díptic digne de la millor tradició d'innovació gràfica barcelonina, i crec que aquí ens hem de felicitar molt, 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 els dos equips, el de l'ESMUC i el del museu, perquè tothom hi ha posat el bo i millor, i no ens hem deixat impressionar pel fet que aquí siguem 4 gats i la major part ens escolteu de lluny, no us n'aneu, amb un díptic que és la millor tradició de la invenció gràfica barcelonina, hem considerat que la innovació ho era, musical, evident, republicana també. Eren uns anys d'esperança i per això ho vam decidir del 31 al 34. Si algú se'n va més enllà, que procuri no fer-ho gaire. I amb això jo ja, Núria, he acabat la presentació del fet i endavant. Moltes gràcies, Joan. Jo parlaré amb la mascareta, jo seré fidel a això que estem fent darrerament, de parlar sempre amb les mascaretes. És gràcies, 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 per començar aquest pacte, aquesta amistat, aquesta col·laboració amb tant de futur i per comptar amb l'ESMUC, amb l'Escola Superior de Música de Catalunya, per un parell de coses que ens fan molta il·lusió explicar-vos. La primera, que segurament aquesta jornada és la presentació de la nostra nova secció de recerca, qualitat i innovació, amb en Quim Rabasseda al capdavant, que es materialitza ja en com hem plantejat junts aquesta jornada. És a dir, l'hem plantejada en format de diàleg, amb un diàleg a cadascun dels àmbits que tractarem entre un estudiós o una estudiosa més vinculats a la universitat o al món museístic i un performer o una performant tan vinculats a la interpretació musical com a la interpretació tecnològica, per exhibir que els músics, les músiques, no només toquem, que per poder-ho fer també pensem i també ens agrada explicar com pensem. Per tant, aquesta seria la primera, sense renunciar a ampliar l'abast d'aquesta jornada amb un concert avui, aquesta tarda, al voltant del Mestre Demon, tant amb estudiants de l'ESMUC com estudiants de l'EMCA, i amb 3 concerts més que farem a la Capella de Santa Àgata, a Vila Joana i a Olivertés. Per tant, la primera il·lusió és aquesta, posar la recerca en l'àmbit de la performativitat, aquesta paraula que costa tant de dir, al capdavant. I la segona il·lusió és pròpiament l'àmbit d'estudi. Tal com deies, Joan, aquest moment d'esperança, d'explosió, de confiança que tot el que estava per fer finalment es podria fer. És un moment, aquest any 31, on estava per vestir l'educació, per repensar la propietat de la terra, les condicions del treball, la salut, el vot de les dones. En un moment on, vinculat a la política local, justament, pensem sempre en el 14 d'abril, la proclamació de la República, però no oblidem que si el 12 d'abril a les eleccions municipals no haguessin guanyat els partits republicans, segurament res que explicaríem avui no hagués passat. Per tant, vinculat a les ciutats, especialment a les grans ciutats, són aquestes eleccions municipals les que provoquen l'adveniment, el sortós adveniment de la República. Avui no parlarem del que va quedar institucionalment pendent de fer,
que hi ha coses que en van quedar, eh? Que va quedar per fer en aquell moment l'Orquestra Nacional de Catalunya vinculada a l'Orquestra de Pau Casals, i ara venint de nosaltres va quedar per fer institucionalment en aquell moment l'Escola Superior de Música de Catalunya, que va ser pensada, que moltes personalitats van ser entrevistades i que va quedar en aquell moment per fer fins al 2001, que no es va inaugurar. Tampoc no parlarem, curiosament, en aquesta setmana, de les dones, o no parlarem específicament de dones, que van començar o que vam començar a votar l'any 32, que en aquell moment hi havia orquestres femenines, que hi havia orquestres de jazz. No en parlarem avui, probablement en el futur, i tampoc no parlarem d'una qüestió que ens ha quedat pendent, que és el desenvolupament de la pedagogia musical especialment fructífera i innovadora en els anys que ens ocupen. Avui del que parlarem és sobretot de dos àmbits. Com es consolida i s'amplia tot el ventall de músiques d'això que en diem la cultura musical, amb el jazz, amb el flamenc, les avantguardes, o una música antiga completament contemporània, amb una mirada completament contemporània, amb una visió de qualitat que fins aquell moment no tenia, i tot un àmbit, com la transformació tecnològica afecta en aquest desenvolupament musical, el gramòfon, el cine sonor, la ràdio. Hem d'agrair especialment, a part de tots els equips, les dues persones que estaran acompanyant els ponents avui, el propi Quim Rabasseda, que he esmentat abans, i l'Anna Costal, que tots dos incentivaran, després de les presentacions, el diàleg entre els ponents. I molt especialment a tu, Joan, perquè ara he descobert que aquesta idea que tant m'ha agradat aquest temps que hem estat parlant no era teva, sinó del Ramon Grau, ho he descobert ara mateix, que és, m'ha arrebatat aquesta manera d'entendre aquest període del 31 al 34 sense tenir present la Guerra Civil. Per mi ha estat de les qüestions més innovadores a l'hora de plantejar aquesta jornada i aquest seminari. També perquè és una manera de pensar que jo crec que ens pot il·luminar amb altres àmbits, de no pensar en què desemboca, sinó quines són les raons i les possibles explosions de transformació que hem vist aquests dies. Així que mil gràcies a tothom i jo diria que comencem. Ara sí, sense apretar no funciona. Comencem amb el primer diàleg, que farem aquest fragmentat amb dues exposicions i després intentarem parlar durant 10 minuts a les dues bandes, dedicada a la innovació flamenca, als flamencs innovadors. El primer parlar és el doctor Rolf Becker, que és professor de l'Escola Superior de Música de Catalunya, especialitat en estudi del flamenco, dels instruments de corda, també com la música es relaciona amb la literatura, la filosofia, la política, la religió,
i que ens farà una explicació sobre el flamenco a Barcelona, amb aquest, per entendre també aquest incís en els anys 31-34. Bon dia a tothom. Primer de tot m'agradaria agrair al Museu d'Història de Barcelona i també a la Maria Sant Pere, a Joaquim Rabasseda i a l'Anna Costal el fet d'haver-me ofert aquesta possibilitat de parlar en aquest context, que per mi és un gran honor i una gran possibilitat per parlar una mica de temes en relació amb el flamenco que normalment no estan a la primera línia de l'atenció. Compartiré una petita presentació. Aquí no funciona. No, aquesta és la de Montse. Aquesta. Sí, aquesta. Ara sí, molt bé. Primer de tot, m'agradaria cridar l'atenció sobre un tema en relació amb la creativitat, que sovint s'entén la creativitat com una forma d'expressió artística i pensem en grans artistes que fan les seves innovacions, les seves arts respectives, però hi ha un altre tema que també exigeix creativitat, i ara aquests dies que es parla tant de la recerca artística, tornem a estar una mica en aquesta línia. És a dir, també hi ha una creativitat dins la recerca de les arts i també en la recerca del flamenco. Llavors, el cas del flamenco és especial en aquest sentit, perquè on hi ha altres músiques que potser tenen un discurs molt centrat en la tècnica, per exemple, de composició o d'interpretació, com pot ser la música clàssica, el flamenco sempre ha viscut i ha atret persones, especialment per tot el que hi ha al voltant de la música, les associacions, les identitats, tant ètniques com de gènere, etc. Llavors, és molt important que hi hagi també al voltant de música una recerca que tingui en compte aquests fets i que de certa manera ofereix als consumidors, per dir-ho així, més informació de rerefons per entendre i apreciar més bé la música ella mateixa també. I en respecte als anys que són al centre de l'atenció en aquesta ocasió, m'agradaria també fer alguna reflexió sobre la història i com ho serem la història. Sovint interpretem la història com una seqüència de el que Stefan Zweig anomenaria moments estel·lars. Sí? Des d'un altre punt de vista, amb un altre paradigma, podríem parlar de kairos, és a dir, de moments decisius on es prenen certes decisions de la història. Però no podem oblidar que aquests fets que entren a les annals de la història no s'entenen i no s'expliquen si no tenim en compte també els processos subjacents, que molt sovint són invisibles, però que només ens permeten entendre i interpretar la història amb un cert criteri. I per això el meu discurs ara intentaré esbossar més aviat aquestes línies subjacents, que potser no són com uns icebergs, que no, la punta dels quals no sobresurt del mar, perquè tot i així tenen molta importància i que sovint comencen abans del període que tractem aquí i després donen fruit després. Però no, tot i així és molt important perquè precisament en aquesta època de la República i en aquests anys del 31 al 34 hi ha moltes decisions que es prenen, molta feina que es du a terme i que s'ha de valorar també justament pel seu efecte que potser només es produeix més tard. Molt bé. Llavors, quan mirem una mica
la història de la recerca al voltant del flamenco, veiem que hi ha diferents disciplines que s'hi han acostat. Primer de tot, la filologia, amb els primers estudis, per exemple, de Demòfilo, d'Antonio Machado, que se centrava sobretot en les coples, és a dir, la part literària de la tradició flamenca. Però aviat també serà una disciplina que expressis verbis encara no existia a l'estat espanyol, com és la musicologia. I aquí tenim un senyor que crec que simbolitza, encarna una mica aquesta idea que us he dit abans d'un procés que potser és invisible perquè dona molt de fruit després. Aquest senyor és el que veieu aquí, el Felip Pedrell, sí? Un compositor, musicòleg, investigador, musicògraf en general, docent, que es coneix evidentment perfectíssimament bé aquí a Catalunya, relativament bé a l'estat espanyol i molt, molt poc a l'estranger. Sí? Tot i així, podríem dir que per a la història de la música i de la musicologia a l'estat espanyol del segle XX és una persona absolutament imprescindible. Sí? Ho veiem, per exemple, en els seus deixebles, entre els quals figuraven noms tant de peix com poden ser Manuel de Falla, Isaac Albéniz, Enric Granados i també Higini Anglès. Sí? Llavors, en Pedrell, en els seus escrits, hi trobem alguna referència al flamenco i de forma més notable en una publicació anomenada El cancionero musical popular espanyol, que en molts sentits dibuixa unes línies que després seran continuades per altres músics, compositors i també per musicòlegs. Llavors, concretament, el volum 1, per exemple, tracta diferents dels palos que coneixem fins avui dia, com el soleà, etc., i fa algun esment, i fa també una reflexió que té a veure amb l'origen del flamenco. L'origen del flamenco és una d'aquestes coses misterioses, que hi ha moltes teories, algunes mútuament excloents, que circulen, i una d'aquestes, que potser és una de les més aviat estranyes, és la que inaugura Felip Pedrell aquí, que és la d'un origen bizantí. I precisament aquesta idea és una de les que transmet als seus fills de forma més notable, a Manuel de Falla i a Gini Anglès. A més a més, aquesta teoria té també un efecte sobre una altra teoria que és de les que estan més en boga i que més se n'ha escrit, que és la d'un possible origen àrab del flamenco. Sí? I aquí és molt contundent a l'afirmar que no hi ha cap influència de la música àrab al flamenco. Evidentment, hi ha tot de constructes ideològics darrere. Recordem que estem parlant de principis del segle XX, és a dir, un conflicte bèl·lic, a més, bastant desastrós amb Marroc, és a dir, aquesta construcció identitària de l'estat espanyol amb l'alteritat de l'islam torna a reviure i precisament també influeix d'una certa manera en tipus de teories com aquesta. Llavors, no podem deixar tampoc de parlar de Manuel de Falla, com potser el deixeble de Pedrell més conegut entre els compositors. Manuel de Falla, que tots sabem, es va inspirar més d'una vegada en el flamenco i en altres músiques tradicionals espanyoles per les seves composicions. Però també, i aquesta és una faceta potser no tan coneguda, també va publicar escrits sobre el flamenco i precisament en aquests escrits recull i amplia les consideracions de Pedrell sobre el flamenco i centrant-se especialment en aquesta teoria bizantina que us acabo d'esmentar. Sí? No podem oblidar tampoc que Manuel de Falla organitza un fet que la història del flamenco és un dels més importants en aquesta primera meitat del segle XX, que és el concurso de Cantejondo al dia de Corpus Christi a Granada. Aquest no només és un precedent per tot tipus de concursos que se segueixen celebrant fins avui dia, sinó també és un fet on participa
molta intel·lectualitat de l'Estat espanyol i també específicament de Catalunya i dels països catalans. És a dir, en aquest concurs, per exemple, hi dona suport Joan Lamothe de Quignot, Frederic Mompou, Robert Gerard, el mateix Felip Pedrell, Santiago Rusiñol, que era també un dels coorganitzadors, i fins i tot l'alacantí Òscar Esplà. És a dir, aquí tenim una visió del flamenco per part de la intel·lectualitat catalana que potser ens sorprèn una mica avui dia, que vivim en una certa manera en una situació ideològica al voltant del flamenco molt marcada per l'experiència del franquisme. Un franquisme que intentava apropiar-se del flamenco, purificar-lo, depurar-lo dels elements, diguem-ne, incòmodes pel franquisme i dins d'una construcció d'una identitat espanyola. Llavors veiem que precisament abans de la Guerra Civil hi havia força interès i suport de la intel·lectualitat catalana davant del fet del flamenco i també de la seva recerca i promoció. Un altre col·laborador d'aquest concurs, un altre organitzador, evidentment va ser Federico García Lorca, sí, que en aquest cas tots sabem que reflecteix molts elements del flamenco a la seva poesia, notablement en el poema de Cantejondo i el romancero gitano, però també va contribuir amb algunes conferències precisament en el marc d'aquest concurs de reflexions, podríem dir protomusicològiques, sobre el flamenco, tot sigui dit, reflexions que ell havia de certa manera après de Manuel de Falla, sí? I llavors podríem dir que Lorca d'una certa manera encarna també aquest esperit republicà davant del fet del flamenco, és a dir, un acostament que a més inclou també la pròpia pràctica, és a dir, sabem que Lorca aprenia a cantar flamenco i també a tocar la guitarra, que a més Gaudí havia rebut una formació musical força bona. Llavors tot això conflueix una mica en un posicionament davant del flamenco que és a la vegada artístic com de recerca, de reflexió i d'inspiració. No cal subratllar tampoc que, evidentment, Lorca tenia una relació molt especial amb Catalunya, no només a través de Salvador Dalí, sinó també a través de diferents conferències, per exemple, que va fer aquí a Barcelona davant dels obrers i que estan recollides a les seves obres completes. I crec que en aquest sentit és també un personatge dins la reflexió sobre el flamenco que hem de tenir en compte. Molt bé, llavors fins ara hem parlat de deixebles de Felip Pedrell que més aviat estaven actius com a compositors, és a dir, el camp més aviat artístic, tot i que també incloent alguna reflexió de caire musicològic. I llavors amb aquest senyor Gini Anglès i Pàmies trobem el deixeble de Pedrell que continua amb aquest esforç marcadament musicològic. I quan parlem de Gini Anglès parlem d'una persona que realment és molt polifacètica en molts sentits. És molt fàcil a partir de dates com la seva adhesió a l'Església Catòlica, la seva activitat dins de l'Església Catòlica, de posar-lo en un calaix determinat, però si, per exemple, consultem la seva correspondència, veiem que realment era una persona de moltíssims contactes amb moltes ideologies molt diferents podríem dir que Anglès segurament és de les persones més influents en la història de la institucionalització de la musicologia a l'Estat espanyol. Llavors, com a musicòleg, Higini Anglès també és una persona molt especial perquè, tot i que potser es va fer més famós a través dels seus estudis de música antiga, d'arxius eclesiàstics, de música medieval, etc., també havia dut a terme
recerca de treball de camp, recollint música tradicional a Catalunya, per exemple. Per tant, ell tenia no només aquesta perspectiva històrica, sinó també la que avui dia anomenaríem etnomusicològica i potser amb una paraula més adequada podríem dir de folclorista. Sí? Però és important tenir-ho en compte perquè això són unes, aquestes són tendències que després podem tornar a trobar, per exemple, a l'Institut Espanyol de Musicologia que ell va fundar el 1943. Llavors, Anglès no entra directament en l'estudi del flamenco, sí que, però sí que contribueix precisament en una querella que s'havia encès arran de l'origen àrab del flamenco i per extensió de la música espanyola i fins i tot de la música europea. Llavors, parlant d'aquesta querella, falta una diapositiva, és igual. Aquesta querella es va inaugurar a mans de Julián Rivera i Tarragó, un arabista valencià, que a través dels estudis de, les, de la lírica medieval va arribar a la conclusió que bona part de la lírica en romance, les llengües proto-romàniques, depenia de la poesia àrab, una tesi que fins avui dia la filologia està perfectament acceptada, però va fer el pas també, una conclusió, va treure una conclusió dient que si la lírica demostra aquesta dependència i la lírica en la majoria dels casos va ser interpretada amb acompanyament musical, aleshores la música podem fer el mateix. Llavors va arribar a la conclusió que bona part de la música medieval espanyola i per extensió fins i tot l'europea en el fons depenia directament de la música àrab. I aquí és on va entrar Higini Anglès amb un estudi precisament d'una font que és una mica el punt més àlgid d'aquesta querella, que són les cantigues de Santa Maria d'Alfons el Savi. I llavors Higini Anglès arriba a una conclusió bastant contrària a la de Rivera, en el sentit de negar qualsevol influència de la música àrab en la música espanyola i per extensió europea. Sí? Aquí, de fet, veiem una mica un xoc entre diferents posicionaments, entre dos posicionaments epistemològics, és a dir, d'una tradició filològica arabista amb la tradició musicològica i amb forta influència alemanya. No oblidem que Anglès també havia estudiat a Göttingen i a Freiburg im Breisgau, Alemanya, i havia rebut molts impulsos d'aquesta línia. Llavors, aquesta querella realment és molt important perquè de fet es tradueix en la recerca i la reflexió sobre el flamenco, en el sentit que fins avui dia periòdicament apareixen llibres que afirmen amb rotunditat que el flamenco ve de la música àrab i d'altres llibres que neguen per complet aquesta relació. Aquesta querella encara, si voleu, és viva, si més no, a nivell popular. Llavors, un dels musicòlegs alemanys que va donar recolzament en aquesta lluita va ser precisament aquest senyor Marius Schneider, que també contribueix d'una forma més directa i més explícita a la reflexió sobre el flamenco. D'una banda, ell continua amb la negació d'un origen àrab, però sí que intenta explicar alguns fets concrets del flamenco, com per exemple el mode de mi, és a dir, l'escala o el mode que més característic és el flamenco, i intenta explicar aquest mode amb referències a diferents mitologies antigues en una construcció, en un discurs que realment és molt, molt, molt eclèctic i la veritat és que també és científicament problemàtic. És a dir, ell representa una mica un excés d'una disciplina que estava en plena crisi, que és la de la musicologia comparada i que a mitjan anys 50 va ser substituïda pel nou paradigma de l'etnomusicologia. Bé, tornant a Higini Anglès,
i a dos fets que precisament es gestionen en aquest període que ens ocupa aquí, entre el 31 i el 34, i que són d'una envergadura extraordinària per a la musicologia a Catalunya i també a l'Estat espanyol. El primer d'aquests fets és el tercer Congrés Internacional de Musicologia que es va celebrar el 1936, conjuntament amb el 14è Festival de la Societat Internacional per la Música Contemporània. Sí? I aquí ens trobem realment davant d'un fet bastant sorprenent, considerant que no existia una musicologia institucionalitzada a l'Estat espanyol. Llavors, precisament, en un país sense aquesta institucionalització se celebrés aquest congrés és un fet dels més sorprenents. I aquest fet només el podem entendre precisament a través de l'organitzador, el secretari general d'aquest congrés, que era Eugeni Anglès, i que tirava de tots els seus contactes a tot el món per tal d'organitzar aquest congrés. No? Molta d'aquesta documentació està conservada, es pot consultar a la institució Milà i Fontanals aquí a Barcelona, i en aquest sentit jo crec que si consultem aquesta documentació veiem una mica un esperit republicà, un esperit de diàleg també en aquesta organització del Congrés. Hi ha cartes documentades que Eugeni Anglès intercanviava, de fet, en molts idiomes diferents, en alemany, en francès, en anglès, en català, castellà, en portuguès, etc. I amb investigadors musicals de, podríem dir, tot el món, no? Els d'Alemanya, de França, d'Anglaterra, i també d'orientacions polítiques molt diferents. És a dir, hi havia des dels comunistes més aferrims fins representants del règim nazi, que no oblidem, des del 1933 estaven al poder i que precisament van provocar algun problema en l'organització del Congrés en aquest sentit. Llavors, aquí veiem una mica això que deia abans, és a dir, aquest Congrés, evidentment, el 36 no surt de no res, sinó és el punt final, el punt culminant d'un procés que precisament es du a terme precisament en aquests 3 anys que ens ocupen aquí. Una cosa semblant passa també amb una altra institució que, com us he dit abans, es va fundar el 1943, l'Institut Espanyol de Musicologia, dins del marc del CSIC, i aquí tenim un fet d'una complexitat extraordinària, en el sentit que, evidentment, quan passa amb el Congrés, aquest institut no neix del no res, sinó és fruit de la feina que s'inicia molt abans i sobretot en mans d'Eugeni Anglès, que representa precisament aquest fet tan important per a la nostra disciplina, la institucionalització de la musicologia. És cert que, evidentment, comptant que estem ja després de la Guerra Civil, estem en una situació del règim franquista, un marc referencial ideològic molt diferent, però tot i així, si més no durant els anys que Eugeni Anglès era el director d'aquesta institució, veiem que moltes de les tendències anteriors hi troben continuïtat i que una part de la feina d'Anglès en l'organització i en la direcció d'aquesta institució estava precisament en la negociació amb el règim franquista. Molt bé, llavors aquesta institució atreu també, i seguint un altre cop les línies de pensament musicològic tant d'Anglès com fins i tot per extensió de Pedrell, atreu investigadors i sobretot en aquest camp que potser és el més proper al flamenco, com és la musicologia comparada o els estudis del folclore. I aquí tenim uns quants noms que han contribuït decisivament en aquest tipus de reflexió. Per exemple, Manuel García Matos, que té tota una sèrie d'articles sobre el flamenco des d'un punt de vista i amb una metodologia molt etnomusicològica de l'època, sí?
una metodologia que a més és notablement diferent del que trobem a vegades subsumit sota el nom de la flamencologia, que és un terme que s'ha instal·lat una mica en el discurs i evidentment amb unes pretensions de dignificació, però que a vegades no compleix amb el que promet. Llavors aquí, precisament en aquests investigadors al voltant de l'Institut Espanyol de Musicologia, trobem unes metodologies més ben informades, de més rigor, etc. Llavors, sobretot en aquesta proximitat de dates, el 8 de març, no em puc estar d'esmentar també la filla de Manuel García Matos, Carmen, que és una de les poques investigadores que han publicat monografies dedicades exclusivament a les dones al flamenco. Aquest és un fet també que s'ha de valorar. A més, hi tenim també l'Arcadio Larrea Palacín, un altre investigador que va publicar no tants treballs com Manuel García Matos, però sí que un llibre força extens, El flamenco en su raíz, que tenim aquí, i que evidentment parteix també d'una visió més aviat de l'etnomusicologia, de l'estudi del folclore, però també integra algunes visions de la musicologia històrica, precisament en relació amb les tonadilles estudiades per Josep Subirats, un altre col·laborador de l'Institut Espanyol de Musicologia. Molt bé, i ara sembla que només a partir d'una perspectiva etnomusicològica o folclòrica es pugui estudiar el flamenco, però no és així. Evidentment, dins de l'Institut Espanyol de Musicologia, la musicologia històrica tenia un pilar molt important, i des d'aquest fins i tot també hi ha alguna relació amb el flamenco. I aquí precisament tenim un guitarrista que va un dels màxims responsables de la recuperació i del redescobriment de la literatura de la viola de mà del segle XVI, és a dir, un d'aquests fets de la història de la música espanyola més importants i de més pes a nivell internacional també. I és curiós observar quina relació també hi havia entre Emili Pujol i el flamenco. D'una banda, ell havia encara tingut classe, amb Francesc Tàrrega, és a dir, un dels guitarristes de l'Escola Catalana de Guitarra, que són més importants precisament pel desenvolupament de la guitarra flamenca. I en aquest sentit, dins del marc d'aquestes classes, havia coincidit també amb més personatges, és a dir, a part de Tàrrega i d'en Pujol, hi havia Miquel Borrull Castelló, que és precisament un dels guitarristes més importants en aquesta primera codificació d'una guitarra flamenca de concert, i Ramon Montoya, un altre també molt destacat com a acompanyant, per exemple, de Don Antonio Chacón. Sí? Veient que aquests quatre guitarristes, dos més aviat clàssics i dos flamencs, es trobin, intercanvin idees, crec que és una idea força interessant, i d'aquí poden sortir molts impulsos per les dues guitarres. De fet, hi ha una teoria que relaciona una afinació alternativa utilitzada al flamenco, una de les poques que es fan servir, la de Rondeña, precisament amb una afinació de la viola de mà, tot i que no estic ara segur si realment aquesta relació es produeix de tal manera per algun desajust cronològic que hi ha, però de totes maneres la idea no deixa de ser interessant. I a més, i tornant un altre cop al tema de la dona al flamenco, l'Emili Pujol es va casar amb precisament una guitarrista sevillana, Matilde Cuervas, que segons alguns testimonis tocava en un nivell comparable al del Miquel Borrull o Ramon Montoya, és a dir, un nivell força alt en aquesta època. Molt bé, llavors, per fer un resum final, jo crec que
que era força evident que la musicologia, si la musicologia ha pogut fer unes contribucions importants a la recerca sobre el flamenco, és també gràcies a, precisament a aquesta feina que es va dur a terme en aquests 3 anys que ens ocupen aquí. És a dir, aquí d'una certa manera convergeixen diferents línies de reflexió, de recerca, algunes iniciades per Pedrell, i es desenvolupen, entren en contacte amb influències de l'estranger, de la musicologia, especialment la musicologia alemanya, sí? I que donen fruit més tard, però un fruit molt important i una contribució fins avui dia necessària a la recerca del flamenco. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies, Rolf. Si en cas passarem a la segona intervenció de diàleg. Per acabar de veure aquest plantejament de l'estat de la qüestió sobre el flamenco des de la recerca i com en els anys 30 la investigació del flamenco no estava allunyada de les altres investigacions que tenien lloc a Barcelona, tenim un contrast, perquè en paral·lel a això hi havia tot un univers de músiques i d'un mercat i d'una etiqueta flamenca en un sentit diferent del que has posat en Rolf, que ara la Montse Madrelejos ens ajuda a veure, i veure com en aquest mateix moment del 31 al 34 passen coses que són sorprenents vistes 100 anys després. La Montse em va agradar molt quan ens vam escriure i em va dir que la presentés com un independent scholar. Vaig trobar que era, o l'altre dia, un investigador privat, no? Podria ser una altra manera de veure-ho. I bueno, és una especialista justament en l'època, té una publicació molt coneguda i difosa, que és sobre el flamenco, l'exposició de Barcelona del 29 al 30, i en aquest cas li han demanat que ens faci aquesta mirada de just després de l'exposició, com què passa entre el 31 i el 34 en relació a aquest gènere que acaba sent tan barceloní, i com bé ha dit en Rolf també fa un moment, a vegades ens ha quedat el sedàs que en va fer el franquisme de poder fer que fos un gènere que no fos tant barceloní, sobretot que fos amb una mirada més general. Qualsevol cas, Montse. Hola, gràcies, Joaquim, per la presentació i l'organització del MUBA i l'ESMUC per aquestes jornades, aquest congrés. Per mi, tan familiar i tan interessant, perquè, com bé dius, és com la continuació de la meva tesi doctoral, però de fet és que vaig afitar la tesi doctoral perquè era massa feina, massa dades, massa activitats, i aquí tinc l'oportunitat almenys de fer-vos 5 cèntims, que són 20 minuts, precisament d'aquest iceberg que deia el Rolf. O sigui, jo us faré un resum molt afitat en temps i molt afitat també en personatges i en activitats, perquè hi havia tantes que simplement serà apuntar-les. Parlaré d'innovació flamenca, flamencs innovadors, des d'aquests punts de vista que teniu aquí resumits, d'innovació empresarial. Interessant el personatge de Miguel Borrull Jiménez, Miguelito Borrull, que era guitarrista d'una saga flamenca molt coneguda a Barcelona, però sobretot em semblen innovadors pel fet de muntar un espai per disfrutar del flamenc amb unes característiques realment innovadores. També us parlaré de noves pràctiques artístiques, que això sí que s'ha comentat en la presentació, des del punt de vista de la ràdio, de les gravacions de discos, de la publicitat, perquè precisament els anys 30 són, bueno, també es coneixen com el moment en què la societat
convergeix i els espectacles comencen a ser de masses, no? Perquè també les condicions laborals milloren, la gent té ganes de passar la seva estona d'esbarjo, perquè té esbarjo, pues van als bars, van als teatres, van al Paral·lel, i precisament el flamenc, que ja tenia un brou i uns fonaments des del segle anterior, doncs evidentment floreixen. I per últim, també us parlaré de una miqueta del que serien creacions artístiques, és a dir, dels cantaors i cantaores de flamenc, quines característiques tenen les creacions que fan en aquests anys, en els anys de la República. Fandangos personals, fandangos amb lletres compromeses políticament, precisament amb la República, i van haver-hi tants i es van gravar tants. I es van gravar principalment a Barcelona, Miguel Borrull, en Pepe Hurtado, que eren guitarristes que estaven vivint i afincats a Barcelona, i bueno, hi ha tota una literatura sobre els fandangos republicans. I finalment, el personatge de Vicente Escudero, que és un bailaor Payo, nascut a Valladolid, però es va fincar a Barcelona, va venir de les gires d'Europa dels que feia durant els anys 20, va triomfar a París, però finalment es va quedar a viure a Barcelona, i és conegut com el primer bailaor vanguardista, és a dir, venia ja amb les corrents estètiques de maneres de fer la performance en directe que també va estrenar aquí a Barcelona. Vale? Aquest és el resum, vamos al lío. Aquest és el senyor Miguel Borrull Jiménez, el fill del Miguel Borrull Castelló que ha comentat el Rolf, guitarrista i empresari de la Gran Bodega Andaluza, que es va inaugurar per motiu de l'exposició internacional, o sigui, és cert que en el 29 pues, també convergeixen moltes obres a Barcelona, hi ha molts espectacles, venen turistes, i hi ha molt moviment. I el senyor Miguel Borrull, a part de ser un gran guitarrista, de fet, era el guitarrista principal de la discogràfica La Voz de Su Amo, i això significa que segurament és un dels guitarristes més prolífics, perquè tots els que venien a gravar a Barcelona gravaven amb ell. Hi ha algú que això li mantenen la qualitat de les seves gravacions, però a part de ser molt bo, gravava bé, és a dir, això també és curiós, però que es presentessin a les cases de discos a gravar en unes condicions bones, és a dir, que no arribessin sense dormir, que arribessin amb bona veu. Això els flamencs dels anys 30 era complicadíssim. Ja pot ser complicat. Bueno, ara no, ara fan esport i fan pilates i prenen sucs de fruites detox, però als anys 30 no era tan fàcil que arribessin en condicions fantàstiques a fer gravacions, i Miguel Borrull mantenia el nivell. Però aquí el tema d'innovació empresarial és muntar el Passeig de Gràcia número 1, que és on està ara l'Apple Store, la Bodega Andaluza, en els baixos de l'Hotel Colón, que era un Hotel Colón que també tenia una terrassa on precisament feien tertúlia doncs el Robert Gerard, el Joaquim Prats, el Joaquim Gomis, els intel·lectuals, també, quan venia Federico García Lorca, pues, també passava per la terrassa del Colón, i el Miguel Borrull, aquests intel·lectuals no tenien diners especialment, sempre acostumaven a consumir de gorra, però hi havia una burgesia catalana que sí que tenia diners, i on ell va pensar que, si s'avorrien després del Liceu però no tenien ganes d'arribar massa d'hora a casa, es proposava un espectacle de qualitat, un espectacle net i polit, que es feia a la Gran Bodega Andaluza. Aquí podeu veure Patio Sevillano, Romerías del Rocío, Glorieta, Gran Bodega, establecimiento netamente andaluz. A les 9:30 de la noche, Zambras Gitanas, que normalment era la família Urrull que interpretava aquestes zambres, és a dir, Miguel a la guitarra, la seva germana Concha ballava i
i altres integrants del quadre habitual. Aquí també m'interessa que us fixeu, perquè part de la innovació empresarial de Miquel Borrull és que, a part del quadre flamenc de les Zambres, sempre tenia una orquestra de jazz, que eren els Miures de Sobre. No sé si es parlarà en algun moment durant la jornada d'avui, però també és interessant de comentar aquesta orquestina de jazz. Innovació empresarial, innovació publicitària, això són, el que esteu veient en les diapositives, són els programes de mà de les òperes del Liceu. I en la primera pàgina, és a dir, obríeu pues si la funció era Toti del Monte o era un ballo en màscara, pues en la primera pàgina trobeu salides de teatre, gran quadre flamenco, fiestas gitanas i jazz amb els Miures de Sobre. Aquestes postals, que també van ser part de la innovació publicitària, de diners que es gastava Miquel Borrull i la seva família per fer que la Bodega Andaluza fos més coneguda i per atraure més clientela, aquestes postals i aquests dibuixos estan fets per Oriol Junyent, que va ser l'escenògraf, bueno, era un dels escenògrafs habituals del Liceu. O sigui que ho tenia tot ben... ben clar, no? Don, bueno, que la gent trobés un espai familiar de bon gust per aquesta burgesia i de qualitat. Aquí, per exemple, bueno, perquè veieu també el tipus d'espectacles variats que feien, no només flamenc, sinó gran festa napoleònica, bueno, Santiago Rusiñol, los hermanos Quintero, quan hi havia algun espectacle o alguna sessió important, feien... Al final acabaven sempre a la Bodega Andaluza. Aquesta és una foto on veieu a les dues bailadores agenollades. És una reunió del Comitè Olímpic Internacional de l'any... Ai, és que això no ho veig. De l'any 31. De l'any 31. O sigui, també esperit republicà, ve gent important de fora i han d'anar a parar a la Bodega Andaluza. Vale. Bueno, ara us parlaré també una miqueta, que just avui, això és com publicitat d'una altra exposició que tinc moltes ganes d'anar a veure, però i a més és que m'acaba de contestar la comissària, s'està fent una exposició d'Atlant a la Fundació Joan Miró, perquè precisament es va inaugurar, bueno, es va muntar aquesta associació artística, de creació artística avantguardista, que és l'Amics de l'Arnau, també una mena de... bueno, una conseqüència d'una organització o institució d'arquitectes que es coneixia com el GATPAC. I aquests Amics de l'Arnau, entre aquests sí que eren el Joan Prat, Joaquim Gomis, Josep Lluís Cert i sobretot Sebastià Gas, que si estudiem una mica el flamenc i el flamenc de Barcelona, ell va ser el gran cronista de la nit flamenca a Barcelona, i a més era un dels integrants d'aquesta associació d'art Amics de l'Arnau, van organitzar precisament el 24 de març de l'any 33, o sigui, també en plena pujada d'aquest esperit creatiu republicà i de ganes de... Atlant us interessa, Atlant us crida, és que el manifest és tot un... Bueno, jo me n'anava, segur. Per a protegir, per donar escalf a tota manifestació de risc que comporti un desig de superació. Si sou d'un temperament disposat a seguir la trajectòria de les arts d'avui, vaja, no ens podíem perdre cap espectacle d'Atlant. I a més feien, bueno, coses curioses, com una presentació de cine a la Joieria Roca del Passeig de Gràcia, van fer les primeres... Bueno, van organitzar les primeres exposicions de Picasso a Barcelona. Joan Miró també era un element integrant d'aquesta organització i van programar flamenc, claro està. Aquí Sebastià Gas va tenir segur protagonisme perquè van contractar el quadre flamenc, el que diuen les cròniques, del Bar del Manquet. No? I el Bar del Manquet era un bar de mala muerte, però l'alegria del barri xino. És a dir, aquí teniu una imatge del típic quadre flamenc del Manquet, però
Jo, que he dedicat uns quants anys de la meva vida a investigar la història i la biografia de Carmen Amaya, doncs sé que aquesta nena petita que està també agenollada és Carmen Amaya i la senyora que fa palmes és la seva tieta, la Juana Amaya, la faraona. O sigui que no tenia mal ull ni Sebastià Gas ni Atlant, que quan organitzen aquest espectacle de vida i societat, i ojo al dato, en un club de tennis, o sigui, van fer un espectacle de danses comparades a l'any 33 entre Joan Magrinyà, que també bueno, és memòria de la dansa a Barcelona, va ser el primer primer ballarí de l'Òpera del Liceu i un gran mestre que ha tingut una acadèmia i molts seguidors. No estic segura de si la foto que teniu aquí és de Joan Magrinyà vestit per fer la representació de la polca de l'equilibrista de Blancafort, que bueno, és que de fet d'aquesta sessió de danses comparades hi ha molt poques fotografies, però hi ha dues fotografies. Una és aquesta, que jo quan la vaig trobar pues, em vaig quedar bueno, encantada de la vida, perquè clar, ningú sabia que era Carmen Amaya, ningú sabia que era el pare de Carmen Amaya, el xino, el que toca la guitarra, la seva tieta, el Tobalo i la Encarna. ¿Vale? Jo em sé els noms del quadre, però els que van organitzar l'Atlant ni això. I el millor de tot és que això és un club de tennis i que el decorat és un llençol. I bueno, això en l'any 33 pues ho trobo innovador. Vale. Tipus de música, és a dir, el que feien era... Bueno, tenien una visió encara... Bueno, musicològicament no m'hi ficaré gaire, però volien fer com una comparativa Orient-Occident, les danses intuïtives del flamenc, instintives, contra les danses estilitzades de Magrinyà, del Liceu, de les hores de pràctica. Bueno, això ja està una mica més superat i ja us dic que els ballarins i les ballarines de flamenc ara mateix són uns atletes d'alt rendiment i tot barrejat, és a dir, molta intuïció, molta, però també molta tècnica i molta pràctica i molts coneixements. Bueno, failo aquí, Carmencita. I bueno, aquesta és una de les fotos que hi ha del públic en aquest espectacle, que també estava Joan Miró, que estava Sebastià Gas i Rossinyol i no sé qui més. Bueno. Ah, curiosament, aquí és que cada dia por... Hi ha molta xitxa. Tenia un dibuix, bueno, un anunci de l'any 34 a la revista Papito, que surt Carme Amaya, juntament amb Isabelita Soler, però també m'agrada comentar-la perquè l'Excelsior era un music hall, era un cabaret de la Rambla, el número 34, i també és com bueno, donar-nos una idea de que la nit a Barcelona i la nit musical i artística està molt més barrejada que avui en dia. És a dir, podia ballar la Carmen Amaya pues unes boleries i hi havia una orquestra de jazz i aquí surt el Six Demon Sister, que avui sí que parlaran del mestre Demon i feia il·lusió que, bueno, que també està relacionat amb el flamenc o almenys amb la Carmen Amaya. Més innovació. En aquest cas, he ficat aquí, jo, bueno, intentem sempre ajustar-nos a la línia no, del Congrés i de la sessió. Innovació no tan d'avantguàrdia com podia ser les sessions aquestes organitzades per Atlant, sinó innovació des del punt de vista de modernitat, de pràctiques modernes, d'una societat que començava a créixer i els flamencs, com gent viva i gent amb tradició de guanyar-se la vida amb el que sabien fer millor, que era tenir talent cantant, ballant i tocant la guitarra, pues s'apunten a un bombardeo. I un bombardeo pot ser Cóctel Semanal Cinzano, una retransmissió de ràdio amb una sessió de canto flamenco per artistes de primera categoria, que aquí no sé qui va venir. Un altre bombardeo, la Lola Cabello, una cantadora que va néixer a Màlaga però es va fincar a Barcelona, va ser molt famosa aquí a Barcelona, cantava
a tot arreu gravava discos amb orquestra, però discos de flamenc. Això també és una innovació creativa. I així la definien, diuen Lola Cabello, presentació de l'espectacle moderno con sus discos. Sí, la Lola Cabello era de les primeres que gravaven discos i els flamencs eren dels primers que gravaven en discos. O sigui, per mi és com una innovació dintre del flamenc, però és que és una innovació dintre de la música, també, que de les primeres gravacions, fins i tot en discos de pissarra, pues, tenim unes quantes empremtes i petjades de flamenc. Menos mal. I aquí teniu, entre el Pepe Hurtado, que era el seu acompanyant, el guitarrista flamenc, però tenim una chansonnière, tenim un Remen World orquestina de jazz, tenim un... Ce Borrulles, Concha Borrulles, la germana de Miguelito Borrull, i tot això al Teatre Barcelona. Bueno, variedades. Un altre petit comentari a innovació, en aquest cas seria innovació artística, és a dir, als anys 30, entre els anys 20 i els anys 30, en la història del flamenc es coneixen com l'òpera flamenca, pues precisament perquè els artistes s'anunciaven com els divos de l'òpera flamenca, però això també no deixa de ser una innovació publicitària de màrqueting. Si eren coneguts els cantants d'òpera, pues també havien de ser coneguts els divos del canto flamenco i les divas del canto flamenco. I a part d'aquesta característica de que es coneixia com òpera flamenca, es van desenvolupar molt les creacions personals de cada cantaor. És a dir, es cantaven molts fandangos, es cantaven milongas, es cantaven colombianes, es cantaven palos així molt melòdics, i cada cantant pues, afegia una petita variació i li deien d'una altra manera. És a dir, el fandango de Vallejo, el fandango del Corruco, el fandango del Chato de las Ventas. I en el cas concret de l'època republicana, pues, aquest jo també me l'he deixat, Rolf. M'he deixat una diapo que tenia un anunci del 12 d'abril de 1931. Grandioso espectáculo de ópera flamenca, pues Angelillo, el Chato, bueno, els típics sospechosos habituales del flamenco a Barcelona, que hi havia centenars d'artistes. Això era el 12 d'abril o... I el 16 d'abril, aquest grandioso espectacle amb els mateixos integrants, els mateixos cantants i guitarristes en honor de la Segunda República. O sigui que tenia una diapo que posava oportunisme o compromís. Bueno, hi ha una mica de tot, també donaria per parlar-me de molta estona, però és simplement un comentari de que sí que els flamencs estaven al dia, uns més compromesos, altres menys compromesos, i alguns i bastants van gravar fandangos republicans a Barcelona. M'he de recordar de parlar de les colombianes, perquè les colombianes són una creació artística de l'any 31, o sigui que les colombianes podríem dir que són republicanes, el primer que la va cantar va ser Pepe Marchena, però que no deixa de ser també una creació personal que després va triomfar, i llavors sí que a partir de Pepe Marchena, pues, la Lola Cabello, el Corruco i molta més gent, Carmen Amaya, etc., pues ara va ser com un dels últims palos que se li ha donat nom en la història del flamenc. Com vaig de temps? Ja, no? Pues acabem amb Vicente Escudero, perquè bueno, és l'exemple paradigmàtic de bailador de vanguardia i precisament atent a aquestes corrents que venien d'Europa. Va estrenar l'any 30, o sigui, és una mica abans de la programació de la Segona República, però fixeu-vos com era anunciat en el Teatro Novedades. Dice, Baile del Fuego, el Paño Bruno, Baile del Miedo de Falla, Córdoba, de Albéniz, Granados, el baile gitano y la farruca de Escudero. Y dice, Vicente Escudero, que es en el baile lo que Picasso en la pintura y Falla en la música. ¿Vale? O sigui que... De fet, aquest senyor, ja us he comentat al principi,
pues, havia triomfat a París i fins i tot havia fet espectacles ballant acompanyat del ritme i del soroll o del so de motors. I era el que us volia apuntar per quan s'acabi la jornada. Si teniu curiositat, busqueu Los Tientos del Molino de Vicente Escudero, que la gravació no té molt bona qualitat i és bastant posterior, és de l'any 55, però a mi encara em continua semblant super, super, super moderníssim. Un senyor ballant flamenc, bastant estilitzat, i l'únic que sona són les aspes d'un molino. I el que us he subratllat és una crítica d'aquest espectacle de bailes d'avantguàrdia, en aquest cas no és de Sebastià Gas, que és de Ramon Pey, un altre crític d'art de l'època, que diu: Escudero porta el ritme amb les ungles de les mans com si fossin unes precioses minúscules castanyoles. O sigui, imagineu-vos a l'any 30 un bailador de flamenco que es feia acompanyar amb el soroll de les ungles. Si això no és moderno, ho és. I bueno, per ara, moltes gràcies i continuem. Gràcies, Montse. Gràcies. Havíem pensat al principi poder fer ara un petit diàleg, però com que anem a molt temps com anem, i el proper diàleg sí que realment és un diàleg amb els dos ponents alhora, guardarem coses que hagin sortit i tant les observacions que puguin haver-hi en el xat com les mateixes preguntes dels que esteu aquí a la sala, per al debat general final, que inclourem també l'última presentació. Com veieu, hem fet un programa que comencem de les músiques que poden ser interpretades més llunyanes del tema de les avantguardes, de la innovació del 31 al 34, que és on acabarem a la tarda, i ara farem també una altra d'aquestes músiques que segurament es veuen allunyades de la innovació, que és la música antiga. I ja veuran que hi ha punts de contacte, en tot el que ha explicat el Rolf Becker, amb el que explicarem ara, ens sorgeixen noms que són semblants, ens sorgeixen idees que tenen molt de paral·lelisme a l'any 31 i que ara ens hi acostem per vies diferents, perquè difícilment veuríem que el flamenco i la interpretació de música antiga tenen els mateixos punts de contacte entre l'any 31 i 34. Per això hem també començat d'aquesta manera. Farem una taula ara, que serem tres a sobre la taula, això emmascarats, i aquí farem i participaran Romà Scales, que a part de tenir una trajectòria important en la recuperació del patrimoni musical, dels instruments, que va ser director del Museu de la Música, també és intèrpret i investigador. I d'altra banda tindríem Josep Borràs, que va ser intèrpret, conegut també per haver estat el primer cap de departament del Departament de Musicologia, de Música Antiga, de Musicologia, no va tenir aquesta mala sort, de Música Antiga de l'ESMUC, i també va ser el director general, i entre els dos faran un diàleg sobre aquesta temàtica que és la música antiga a Barcelona, intentant anar més enrere del que és més conegut, que és possiblement els últims 50, 60, 70 anys. Ells mateixos s'han organitzat un diàleg, i jo intentaré quan convingui, però si jo no he dit res vol dir que la cosa funciona meravellosament, i els passo la paraula quan vulguin començar, de la manera que vulguin. Molt bé. Vols que comenci jo? Vols que comenci jo? Bé, doncs, se'm sent? Se'm sent? Bé, abans que res, moltíssimes, moltíssimes gràcies, és un plaer estar aquí al Museu d'Història i felicitats al Quim i l'Anna i a l'escola per aquesta iniciativa que jo crec que és molt interessant. Bé, és molt curiós, ara m'ha agradat molt veure aquestes intervencions perquè el que és increïble és veure com tots els elements, com comentaves ara, s'interrelacionen i com aniran sortint personatges que eren els personatges, diguéssim, motivats, d'aquesta època que feien quantitat de coses.
Abans que res, dir que nosaltres venim a parlar d'un fenomen que avui en dia continua sent vigent, encara continua sent d'actualitat, que és el fet d'aquest concepte que en diem música antiga, però no com a música del passat, sinó des d'una vessant estrictament més performativa, o sigui, un concepte que fa referència a la possibilitat que hi ha d'executar música del passat amb instruments històrics, amb instruments amb còpies o instruments originals del passat, i també doncs, aplicant-hi uns certs criteris doncs, musicològics que podrien ser d'organologia, de context, de teoria de la interpretació, etc. És un fenomen que és relativament recent, que va començar... Una cosa és l'interès per la música antiga, que evidentment la música del passat, això doncs, amb tots els recorreguts del nacionalisme i tot això, pràcticament tots els països van recuperar aquest interès per la música del passat. L'altra cosa és que aquesta música del passat es presentés, diguéssim, amb aquests paràmetres d'interpretació, no? amb aquesta possibilitat de fer-ho amb instruments originals. O sigui, una cosa que implica, diguéssim, recerca, i jo en aquest cas sí que tinc clar que és una qüestió d'interpretació musical, no és execució musical, perquè realment en aquesta època l'intèrpret de música antiga, l'executant de música antiga, ha de realment interpretar, ha de fer molts esforços per fer aquesta aproximació doncs, més musicològica, més informada de la música que fa. Hi ha aquesta espècie de restauració del so en el desenvolupament, no? Perquè aquesta curiositat del so, tot i les discussions que hi ha sobre que això és bo que hi siguin, sobre el fenomen de la música, sí que és cert que el que és indubtable és que el so original de la música i dels instruments, una altra cosa és el discurs, però el so ha estat objecte d'una espècie de, des d'un punt de vista científic, això tracta d'organologia, això, d'una espècie de restauració, una cosa que va més enllà de la museologia i moltes altres coses, que en aquest cas s'ha portat a la pràctica, diguéssim, en aquest àmbit de la música antiga. No sé si ho veus així, tu, Romada. Sí. Bé, abans d'opinar, voldria agrair l'organització d'aquesta trobada, i ja que comencem amb el tema del so, és normal perquè parlem de música, i de vegades la música corre el perill dintre dels àmbits de la recerca doncs d'oblidar-se del so, i és com passa amb tota art que s'està desenvolupant. L'art de recuperació de la música antiga va passar una primera fase en què el so era, diríem, secundari, i lo important era la notació. Aleshores, doncs, en Pep ha fet un esquema molt clar de les èpoques que ens han portat fins en aquesta, en aquest moment d'eclosió de l'època republicana, i per tot això prové, evidentment, de diferents postures. Alguns les defineixen com a postromàntiques, o bé fins i tot de postures, diríem, molt cartesianes, però sí que hi ha un moment en què l'interès per la música del passat, que és l'interès finalment per la música que tenim al nostre interior i que ha construït la música del segle XX, durant el segle XIX no es pot separar i segueix unes pautes dintre del món de la recerca o del pensament de la recerca, i la primera necessitat és la transcripció. És què volien dir aquelles taques de tinta sobre un paper. La segona etapa era, un cop desxifrat el missatge, com es tocava. I la tercera etapa és el que els anglesos en deien els drets dels intèrprets, que és quina és l'aportació personal del músic actual i del músic d'aquesta època que contemplem. I això va ser definitiu, precisament l'espai aquest entre el 31 i el 34, per aglutinar aquesta primera necessitat de transcripció amb la necessitat també d'interpretació.
Molt bé. Nosaltres hem, esclar, la temàtica d'aquesta jornada és molt concreta perquè va d'uns anys molt concrets i veiem aquest període com un com claríssimament com hi ha una part que és la conclusió d'una etapa prèvia que en podríem anomenar l'etapa Pedrell. De fet, no hi ha res aquí que no passi pel Pedrell, no? És l'influencer més gran que hem tingut en tota la història de la música catalana, que seria doncs tota l'etapa prèvia del que podríem dir la recuperació del patrimoni musical. La música antiga va ser una cosa fonamental per posar el patrimoni hispànic i de la música catalana en el context internacional. Per tant, es crea un nou repertori. Aquest repertori també es presenta en el cànon centre-europeu, o sigui, tots aquests moviments, tant el moviment musicològic com el moviment musicològic com el d'interpretació, és una cosa molt liderada per Centre-Europa, i això realment hi ha uns cànons. Tu no pots de cop presentar la música del passat o abocar la música del passat en una època que encara no es feia gaire, sense seguir bastant unes pautes que estaven molt, molt vigents en aquest moment. També hi ha una cosa que es posa més de manifest a l'època de la República, que ja seria la creació d'institucions basades en aquesta etapa de recuperació. Jo crec que aquesta etapa podria anar més o menys fins a la mort del Pedrell i el relleu d'una altra figura que és fonamental en la musicologia i en la interpretació de la música antiga, que és el tema de l'anglès, de l'higiene anglès, que n'ha parlat abans bastament el Rolf. El que passa en aquests anys, en els anys 30, és que està com tot a punt i es comencen a desenvolupar una espècie de manual d'instruccions com unes bases per una nova recepció de la música històrica, entre cometes, i seria també la institucionalització doncs, de la musicologia, la branca més concreta de l'organologia, que també havia estat molt desenvolupada pel propi Pedrell, i comença a haver constructors, això és fonamental. A Barcelona hi havia una tradició de lutiers, tant d'instruments, sobretot d'instruments de corda, no? Com el simplici, els fleta, etc., que van facilitar que es poguessin fer els primers facsímils d'aquests instruments o que es poguessin analitzar o restaurar altres instruments. I aquesta va ser una etapa, diguéssim, que va quedar truncada i reiniciada després de la Guerra Civil, amb els mateixos paràmetres deixats pràcticament per l'anglès i, curiosament, recuperats per ell mateix quan va tornar d'Alemanya i tot això, després del seu retorn, i que jo et diria que és una manera d'organitzar la música antiga que s'ha mantingut fins pràcticament a l'actualitat. Hem de pensar que estem parlant d'una cosa molt minoritària encara en aquest moment. Nosaltres avui en dia la música antiga forma part del mass media, dels enregistraments, això és fonamental, la qüestió dels enregistraments per la música antiga, però en aquesta època, a nivell europeu, si féssim una mirada d'on es produïa aquest pas, diguéssim, d'executar la música del passat amb instruments i amb aportacions musicològiques, doncs hi havia uns cercles, per exemple, primer van ser els alemanys, sobretot van ser molt els anglesos, no? Després els holandesos, però també hi havia un perfil de músics molt concrets, que moltes vegades eren músics que estaven fora del sistema, com per exemple seria el cas dels Dolmetsch, fins i tot de la pròpia banda Landowska, en segons quins aspectes, o altres músics que estaven a Bèlgica i tot això. En canvi, en aquest període aquí a Barcelona, i això és una cosa que ho veurem més endavant, sembla ser que aquesta recuperació i la gent que impulsa precisament tot això és al revés, són la gent del sistema, són la gent de les institucions, és el propi anglès, gent com l'Alemanya, que també estaven molt posats amb la societat, és l'Institut d'Estudis Catalans, és tot el que desembocarà després amb el Congrés de Musicologia, on es presenten moltíssims d'aquests grups. I per últim dir, i després ja perdó el Romà, que t'estic, que aquí, als anys 30, la música antiga es converteix en un fenomen d'interès contemporani, com totes les altres coses que hem parlat. Al costat de la música d'avantguarda, de la música flamenco, del jazz,
dels enregistraments, d'orquestres, d'orquestrines, de solistes, i que, sobretot, hi ha molts actors compartits amb el fenomen aquest de la música antiga, com podrien ser el propi Robert Gerhard, el Joaquim Nin, que va tenir unes polèmiques molt fortes amb musicòlegs i d'això, l'Emili Pujol, el Givert Camins i altres institucions com l'Orfeo Català i coses que anirem parlant més endavant. Evidentment, és una etapa que té aquesta, podríem dir, transversalitat, que va ser molt interessant i, a més, molt atractiva, i que encara ho és, sí, sí, per als músics actuals. Això va permetre que, malgrat fos evidentment un moviment que va començar d'una forma amb grups iniciats petits, de seguida va ser acceptat socialment. Potser és un fenomen una mica paral·lel al del flamenc i el públic del Liceu. Hi ha en aquesta època hi ha aquests diàlegs entre fonts diferents d'inspiració. De manera contundent, Felip Pedrell, el seu discurs del 1911 a la Societat Wagneriana a Barcelona, diu que al segle XX les fonts d'inspiració principals seran la música antiga i la música popular, folclòrica, que diu. És aquesta aproximació entre aquests diferents focus d'inspiració que creen aquest atractiu i aquest diàleg amb els músics i amb el públic, evidentment, perquè els músics no existirien sense un públic. Aleshores, doncs, jo crec que és molt interessant aquesta etapa primera, perquè moltes vegades de forma fins i tot subconscient, però que es reflecteix amb els programes de coses que es feien, que es barrejaven, doncs, estils o activitats musicals molt diferents. I això, doncs, va crear una situació de que la música antiga, o tota aquesta música que en diem del patrimoni del passat, per fer-ho més ample, doncs, en realitat va ser un fenomen que va ser molt ben acceptat. I precisament en aquesta època del 31 al 34, l'època republicana, a més, apareix un fenomen nou, que és el diàleg amb tots els països europeus. I l'exemple màxim és el tercer Congrés Internacional de Musicologia, en què hi participen musicòlegs i músics europeus i d'aquí. I també, a més, el més sorprenent és que no hi havia cap institució oficial que liderés la musicologia. Són apostes personals, en aquest cas de mossèn Anglès, però tot el seu nucli també. I això és molt interessant veure com en petites dimensions es va reproduint aquesta situació a diferents punts de la geografia dels països catalans, tant a les Balears com a, evidentment, al Principat i a la Catalunya del Nord també hi trobem que hi ha aquests diàlegs. Bé, en tot cas, jo crec que és molt interessant veure aquest punt d'expansió de l'any 31 al 34, i després hi ha una supervivència i una recuperació, que serà després i de la qual nosaltres en som hereus, que en comptes de l'acceptació moltes vegades sortia del rebuig i de l'estar en contra del sistema. O sigui que moltes vegades hi havia gent que es passava els instruments antics perquè deien que era lo interessant i que el conservatori no s'havia fet mai. Hi havia aquest punt una mica de resposta contraposada a l'ambient general, que eren els festivals normals dels anys 50, i potser alguna cosa més diferent, però eren visites d'intèrprets molt puntuals i que només incidien sobre un públic molt general. Jo recordo quan jo vaig estudiar al conservatori, vaig fer la carrera de flauta, i quan vaig, soc vell però no tant, quan vaig acabar havia de tocar un concert amb orquestra, amb acompanyament de piano, però era un concert d'orquestra, i vaig demanar al meu professor de tocar
un concert de Vivaldi per flauta i orquestra, i em va dir, no, no, aquests compositors nous no, encara no es poden tocar. Però perquè era nou en el repertori, no? Era, totalment, ell no ho havia tocat mai. Sí, sí. Sí, sí. Bé, per anar, per sintetitzar una mica, caldria parlar, diguéssim, ens agradaria parlar d'alguns antecedents, però els citarem molt ràpidament, no tant del que podria ser la recuperació patrimonial i la mirada al passat, sinó una certa mirada al passat amb una voluntat com pedagògica, una cosa que deixa una certa sedimentació perquè es pugui produir tot aquest procés. No? I aleshores, al segle XIX, ja a finals del segle XIX, ja hi havia hagut coses realment molt interessants en les programacions del Teatre del Liceu, sobretot el Teatre Líric, el Teatre Principal, quan venien, per exemple, per aquí el Massenet i el Saint-Saëns. Penseu que el Massenet i el Saint-Saëns eren compositors d'aquests que formaven part d'això que en diuen a vegades el pretext retrocompositiu, que es basaven molt en la música antiga per reafirmar la música contemporània del present i coses d'aquestes, i per tant es va fer abans de l'exposició universal. Aquí ja va haver músics, orquestres que feien no només Bach i Händel i Mozart, sinó que feien Lully, Gluck, no sé, compositors francesos, Rameau, coses d'aquest tipus, coses bastant insòlites. Després, quan hi va haver l'exposició universal del 89, en la qual hi havia un pavelló d'instruments i que es van mostrar alguns instruments i això, es van crear algunes associacions molt importants, com és l'Associació Musical de Barcelona, que es va preocupar perquè per primera vegada hi hagués les integrals de Beethoven, Schubert i Mozart. Però això són coses que ara semblarien del més normal, però en aquesta època era realment una cosa titànica. I després hi va haver una iniciativa que és fonamental i que ha estat, jo crec que no ha estat prou estudiada, que són els concerts històrics del pianista Carles Vidiella del 1891 al 1893, que és una mena de pedagogia historicista de la música que va ser molt lloada pel Pedrell. I la llàstima és que el Vidiella es va morir molt jove, però estic convençut que el Vidiella hagués continuat, diguéssim, d'una manera molt activa amb tot el que va anar passant més endavant. No? O sigui, el Carles Vidiella s'havia format a Barcelona, a la mateixa escola del Granados i d'aquesta gent, del Joan Batista Pujol, i a París amb Marc Motel, i va crear el mateix format que Marc Motel feia a París de concerts en pedagogia historicista. I aleshores, l'any 1891, al Palau de Ciències feia una cosa que en deia concerts històrics amb repertori de la història del piano, ordenat cronològicament i que partia de la literatura de clavicèmbal, i feia, això sí, feia, igual que fèiem abans les varietés, vull dir, perquè sempre combinava aquesta música del passat amb música contemporània, amb música del moment, molts d'ells amics seus. I aquesta experiència es va anar com repetint durant molt temps i va ser una cosa que va crear un pòsit molt, molt important. Després ja hi va haver altres coses, la Societat Catalana de Concerts, importantíssima per i van començar a venir al Palau de la Música Catalana ja els primers intèrprets que ja tocaven amb instruments una mica especials, no? Sobretot la banda Landowska, que en aquestes èpoques encara combinava el piano i el clavicèmbal i no tenia molt clar quin dels dos instruments havia de ser, expressava els seus dubtes en públic i s'havia fet fer una mena d'instrument molt, molt estrany que tenia molt poc d'història, etc. Però també havia vingut l'Albert Schweitzer aquí a Barcelona abans de col·laborar amb el Casals, i sobretot una persona que va tenir molta transcendència en els anys 30, que va començar a circular per aquí, va ser el Joan Gibert Camins, que va ser, diguéssim, un dels estudiants més destacats de la banda Landowska, i que després, fins i tot després de la guerra, l'única cosa que hi havia en els plans d'estudi era una suposada càtedra de clavicèmbal, diguéssim, pel prestigi que tenia aquesta persona. Sense oblidar el propi Pau Casals. El seu Pau Casals, en el seu moment, tal com ell va presentar la música de Bach i sobretot les suites de violoncel i totes aquestes coses, es podria considerar també una experiència en aquell moment de música antiga, en el sentit que ell va rebutjar moltíssimes coses i va anar cap... O sigui, és una música realment que hi ha una anàlisi molt, molt, molt profund. No és només una cosa intuïtiva i de passió i coses d'aquestes, sinó que
hi ha una certa visió, diguéssim, historiogràfica. Perdona, cal recordar, amb això del Pau Casals, que dins d'aquesta recerca del so original per tocar les suites de Bach va ser el primer que va substituir les cordes de nylon amb cordes històriques de tripa, el seu violoncel, perquè creia que el so era l'autèntic. Per tant, en aquest sentit, Casals estava dins d'aquest moviment de reconstrucció del so que n'has parlat al començar i que en aquesta època és fonamental. Sí. Després comença a haver-hi també, això que parlàvem de les institucions, una mena de recepció crítica i historiogràfica, sobretot que va ser propulsada per la revista musical catalana entre 1904 i 1936. Us llegeixo algun dels temes que van sortir, perquè en aquest període s'incrementen les publicacions en forma de butlletins corporatius, etc. La revista musical catalana és la publicació amb més categoria, i per exemple gent que, perquè aquí estem parlant també de recuperació patrimonial, etc., diu: amb el terme de músics vells, Pedrell inicia una sèrie d'estudis que després van a prosseguir Frederic Llaurat i Gin Inglés i d'altres sobre autors catalans i hispànics. L'Antonio de Cabezón, es parla per primera vegada d'aquesta gent, no? Antonio de Cabezón, el Pere Albert Vila, el Joan Carles Amat, Joan Pau Pujol, el Mateu Fletxa, el Nicasi Zurita, el Joan Martí, el Joan Brudieu, fonamental, tant a la missa de difunts com anteriorment quan hi havia hagut les primeres coses de l'Orfeo Català, els germans Pla, Joan Cabanilla, Joan Barter, Francesc Valls, Antonio Martín i Coll, Josep Gas, Domènec Tarradellas, el Diego de Pontac, el pare Soler, el Pere Rabassa, Joan Serols i altres elements del Còdice de les Huelgues, les Tonadilles, les cançons villanesques de Guerrero, Morales, etc., que per primera vegada es comença a parlar i a tenir una actitud crítica de com s'han d'interpretar tots aquests autors, al costat també d'uns altres que anaven per la seva banda, però que també van impulsar molt el tema, que van ser tota la qüestió de la música sacra, que sobretot, ja hem de pensar, després dels moviments aquests sicilianistes, la importància que va tenir el motu proprio i el fet que es constituïssin escoles, cantòrums i llocs on es feia d'una manera més rigorosa i especialitzada tot el tema de la interpretació i l'estudi del cant gregorià. Hi ha una cosa bastant curiosa, que és que parlen constantment dels nous, perquè ho diuen així, els nous sons del passat. Per tant, es crea una espècie d'especialització. Hi ha una mena de homologació mirant tot això. A mi sempre m'ha fet molta curiositat, perquè realment l'instrument hispànic i per excel·lència, que té més repertori, que té més publicacions d'això, és el de la corda pulsada, és el de la vihuela, la guitarra i tot això, però el cànon europeu no anava per aquí. El cànon europeu anava pel clavicèmbol, per l'orgue, no? L'orgue de Bach i tot això. I aleshores sembla que tota aquesta gent primer aboquen molt més tot això. O sigui, la guitarra en aquest context va arribar als anys 30, però en aquesta mena de nous sons del passat és curiós, perquè comencen a haver-hi una sèrie d'articles sobre el clavicordi català i hispànic. Hi ha unes discussions molt interessants de la banda Landowska, per exemple, que aboca ja pel so dels instruments originals, contra el Joaquim Nin, que tot i ser un gran coneixedor d'aquest instrument i del repertori, ell considera que el progrés i això ha de portar cap al fet que aquesta música es faci en piano. Les discussions interessants, i comencen a haver-hi ja realment els primers intèrprets especialitzats ja en aquesta època de transició, que serien el Gibert Camins, l'Emili Pujol i els primers lutiers. O sigui, el luter Simplicio, que era la vihuela de l'Emili Pujol, la va fer l'any 30 pocs, no? Sí, sí. Que ja no en el museu, que això és una cosa realment molt molt interessant, en aquest sentit, perquè era un fenomen realment molt local. Pensem que ni a Madrid, ni a Lió, ni a altres ciutats europees properes hi havia aquesta mena de fenomen que s'anava produint aquí, i que jo crec que era un resultat d'això que estàvem comentant abans, d'aquesta mena de barreja, no? Sí, i d'actitud oberta. Més que una barreja, també, era, si ho vist amb certa perspectiva, una trajectòria que és molt interessant d'estudiar, perquè, com has dit fa un moment, doncs, aquests instruments
històrics tenien uns sons diferents dels instruments habituals. I això crea un interès especial per part dels músics. Llavors hi ha, diríem, una sèrie de fenòmens que un succeeix a cada un dels altres, però que són absolutament necessàriament connectats. Primer, hi ha la necessitat que dèiem de transcripció, de veure què diu la partitura. Després, quan toquem amb instruments, allò sona diferent. I de moment podem jutjar si sona bé o malament, com feia el Joaquim Nin, que també en aquella època, esclar, hi havia uns clavicèmbals que sí, sonaven, sí, com deia el Pepín, a caja de alambricos. Però el que sí que és interessant és que aquest so nou és el que inspira els músics a anar més enllà, a fer-se preguntes sobre, ja no diguem, la tímbrica i l'expressió del so i també de la interpretació. Com es combinaven i es manejaven aquests sons, i això ens portaria a una necessitat que encara, en molts aspectes actualment, queda en racons pendents, que és la necessitat de tenir una tècnica correcta d'interpretació. O sigui que cada instrument no és el mateix tocar una guitarra que una vihuela. Són tècniques molt semblants, de vegades, però poden ser una mica diferents. I aquí hi ha una qüestió que jo crec que és importantíssima, que dona vida a tot aquest moviment i inspiració a tot el moviment de recuperació de la música antiga, que més que recuperació és tornar-la a sentir i tornar-la, diríem, a menjar-se-la. No és recuperar per posar una vitrina. No, no, no. És una cosa que ens ha d'entrar a dintre i ens ha de formar com a músics potser diferents dels del segle XIX o d'alguns del segle XX, però que és molt interessant veure com aquest so dels instruments influirà en tot el procés. I aquesta època, concretament, hi ha els grans lutiers i els primers preocupats, perquè al Congrés de Música Antiga ja toca el grup d'Arts Música amb instruments històrics a Barcelona el 36. Vull dir que això era una cosa que quasi bé no es trobava en lloc de... Ells deien que eren els únics d'Europa. Hi havia alguns nuclis petits que també hi estaven, però és importantíssim que es busqui la música i es completi el missatge musical a partir del so i del que el so pot aportar o l'instrument. I això obliga, esclar, a la reconstrucció de nous instruments antics o restauració dels que s'han conservat en condicions. Sí, sí, sí. Això, tu, Pep, ho has viscut personalment. Bueno. Si malament no recordo, quan tu eres petit no existien els baixons, només a un poble de Dragó. Només el, el psicològic, sí, això. Però, no, sí, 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 sí. Bueno, això és una cosa que parlarem al final, no? Perquè realment el moviment aquest de la música antiga ha caracteritzat per aquest esperit, diguéssim, que això en diem d'interpretació, no? D'execució i alhora de reflexió, recerca i tot això. I avui en dia, ara faig un parèntesi amb això, potser la gent, jo ara penso en els estudiants de l'ESMUC i tot això, aquesta necessitat d'investigar això, si volen, en poden prescindir. O sigui, ells poden reivindicar el seu dret a ser executants i que els hi deixin un instrument del segle XVII i no saber gaires coses d'aquest. Això és una cosa que en la nostra època, quan nosaltres estudiàvem, perquè la professionalització, diguéssim, més estandarditzada d'això es va produir en els anys 70 i 80, això era impensable, perquè si tu et volies dedicar a un instrument que no fos el clavicèmbal o la flauta de bec o alguna cosa així, t'havies d'espavilar molt. Això ara és per això que hi ha gent que diuen, però això és molt relatiu, evidentment entraríem en el camp de les conviccions, que l'esperit de la música antiga ja s'ha acabat perquè ja s'ha, com entre cometes, normalitzat, i a més els músics convencionals, qualsevol orquestra, des del punt de vista del que passen aquí, no? Estem parlant de música que té perspectiva històrica, no? Doncs la perspectiva històrica avui en dia es té molt més en compte que abans, no? Vull dir, que abans no calia saber res de perspectiva, i per tant els grups més estandarditzats ja toquen uns criteris molt diferents de com es tocava
abans. Bé, tornem una altra vegada, si et sembla, ja a l'època aquesta de la República, quan ja arribem aquí en aquest punt i citem alguns noms. Hi ha aquesta mena d'especialització i voluntat pedagògica a partir de, jo diria, tres institucions que són bàsiques. Una és l'associació, no se'n parla mai perquè aquests sempre van com a part, no? Però l'associació gregorianista, que després esdevé en els anys 30 l'Escola de Música Sagrada. Aquí el que va passar és que l'anglès, no? L'anglès sempre va reconèixer l'autoritat del pare Sunyol amb el tema del gregorià, i ell, malgrat que havia fet coses molt interessants com la transcripció del Còdex de les Huelgues o coses que... d'això, però va deixar com aquest món de la música litúrgica, de la música no, més que litúrgica, gregoriana i coses aquestes, diguéssim, al costat d'aquesta gent que van fer una feina molt interessant. Després, una altra creació, una cosa que hauria de ser més estudiada i que a més té un protagonisme femení, és la creació de l'Associació de Música Antiga, que es va crear l'any 34, però ja venia de coses més antigues. L'Associació de Música Antiga la va crear una persona que es deia Lluïsa Bosch, i era una arpista que vivia, estava establerta a Suïssa i a París, i va tenir una vinculació permanent amb Delcros, Felip Pedrell, etc. I va publicar una sèrie de mètodes d'arpa, i als anys 30 es va reinstal·lar a Barcelona, i amb una bona col·lecció d'instruments, que és un altre dels factors, no? Col·leccionisme, musicals antics, alguns dels quals s'han perdut i altres estan en el Museu de la Música i altres llocs, que, entre els quals hi havia diverses arpes i clavicèmbals, escriu un important article de presentació a la revista anomenat L'Arpa a través del temps, i crea aquesta associació de música antiga que estava liderada per ella, per la Lluïsa Bosch. I van crear un format de concerts, la majoria, en els anys 30, la majoria es presentaven aquí a la Casa de l'Ardiaca, presentaven una audició amb caràcter pedagògic que incluïa en una primera part que tractava sobre instruments, autors, formes musicals, etc. Qui eren els ponents? Doncs els ponents eren Robert Gerhard, Josep Subirà, Higini Anglès, David Pujol, perquè evidentment l'Escolania de Montserrat també formava part d'això. Hem de pensar que les transcripcions de moltes obres de l'Escolania van ser fetes pel David Pujol també en els anys 30, Emili Pujol, etc. I es van escoltar també per primera vegada noves sonoritats, com el de la viola de mà, això que comentàvem abans, la viola de mà, un instrument importantíssim, un instrument de, pensem en tots aquests autors del 16 i del 17, com Mudarra, Narváez, el Lluís del Milà, etc., que no s'havien escoltat mai, i van ser recuperades per aquest guitarrista, per l'Emili Pujol, un gran guitarrista que ja circulava en els circuits internacionals i que també per influència de tots aquests ambients es va fer fer una còpia d'un instrument que hi havia a París. Va ser interessant també aquesta, diríem, aquest renaixement de la viola de mà, perquè un dels objectius de Emili Pujol era recuperar el que en deien la música cortisana, sí, amb vi. I això era, evidentment, perquè hi havia tot un grup de músics que estaven forçant, no forçant, sinó intentant il·lustrar el públic i els músics sobre el valor de la música que no era religiosa i que era tan important com el de música religiosa, que era el que normalment la gent sentia als concerts. I en canvi, hi havia tota una música que no era litúrgica, que s'havia de tenir en compte i no se sentia mai. Exacte. Pensem que, a més, l'Emili Pujol, amb la viola, la soprano que va triar perquè cantés aquestes cançons, cortisanes i altres, era bàsicament la Conxita Badia i d'això. Vull dir que una altra vegada tornem a parlar de grans intèrprets, d'intèrprets que ja estan, no intèrprets que surten d'un circuit i que es posen a fer música antiga, sinó que això, i també feien aquesta gent la barreja aquesta de
combinar música pròpia amb música dels autors, i va ser el primer gran aparador, diguéssim, de la música hispànica. Després, evidentment, la formació pionera, que ens hem de sentir més orgullosos, diguéssim, d'això, que és la formació en els anys 30 del grup Ars Musica, que evidentment jo no diré res, perquè el Roman va ser el seu director durant molts anys. Oficialment sembla que la primera aparició, diríem, impresa, és dels anys 30, i concretament del tercer simposi aquest internacional de musicologia. Però, segons Alemanya comentava, ja existia... Perdó, Alemanya era el primer director. Sí, de fet, va ser un dels creadors, un perquè va haver-hi més gent, i estava molt relacionat amb l'Associació de Música Antiga. O sigui, molta gent de l'Associació de Música Antiga ja estaven també a Ars Musica. Però oficialment apareix amb un programa imprès en el tercer Congrés Internacional i Festival de la CIMS, apareix l'agrupació ja com a oficialitzada. En realitat, aquesta associació ja tenia els elements més importants i bàsics per la funció que volien desenvolupar, que era donar a conèixer, preservar i redimensionar, i fins i tot donar-li vida per molts més segles, de tot aquest patrimoni musical del passat. Ars Musica en aquest moment ja tenia i disposava d'instruments històrics amb reproduccions o facsímils més o menys discutibles, que després s'han anat no millorant, però el que passa és clar, amb instruments històrics doncs ens trobem que hi ha molts models a copiar. Llavors, una mica cada músic triava el que li agradava i s'encarregava a Fleta, per exemple, a Barcelona, que fes les violes de gamba. I en aquest moment es va fer el primer quintet de violes de gamba d'Europa, això sí que és únic a Barcelona. No hi havia cap més grup en tot el món que tingués un quintet de violes i violes d'arc o de gamba. I després doncs tenien també instruments de vent, flautes de bec, els trombons i els trombons que va fer Alemanya també. Amb el Montserrat. Amb el Montserrat, a Barcelona. I després també hi havia instruments altres de vent i percussió, que eren dos timbals històrics que encara estan al Museu de la Música, on han anat a parar tot aquest fons d'Ars Musica. També Ars Musica tenia una biblioteca important i al costat d'això tenia unes sessions que ara en podríem dir semipedagògiques, perquè, esclar, tota aquesta gent... Alemanya, per exemple, tocava el violí en alguns programes del grup, i després era el director i era trombonista, però cada un havia de tocar dos o tres instruments per les necessitats de la programació. I el més interessant és veure com, esclar, o imaginar com aprenien aquesta gent, perquè, esclar, nosaltres vam tenir la sort, la meva generació, que quan volíem estudiar el violí barroc o el baixó, doncs buscàvem el millor professor i ens anàvem a Holanda o a Suïssa. En canvi, doncs, en aquesta època difícilment podien trobar un especialista en sacabuig. I llavors doncs, el que tocava el sacabuig havia de recuperar la tècnica. I es feien unes certes sessions pedagògiques que després van ser liderades per, ja posteriorment a la darrera etapa. Per exemple, jo havia viscut l'etapa en què el Jordi Savall feia classes Ars Musica als altres que tocaven la viola, perquè ell ja havia anat amb el Benzinger i havia après la tècnica històrica. I hi havia aquest traspàs, però en aquesta època que contemplem de la República, precisament tot això s'estava recuperant i recreant. La tècnica de teclat, la tècnica d'arquet, la tècnica d'improvisació, i després també la tècnica que era una tècnica de compenetració amb
amb la partitura, amb la sensibilitat de l'autor, per descobrir què volia dir amb aquella música i donar-li una dimensió actual. I en aquest sentit, doncs, es va fer una tasca molt important, tan important que després del desastre o del cap de fibló que diem a Mallorca de la guerra, es va conservar encara una generació d'aquests personatges que van ser capaços de tornar a posar en marxa tot aquest procés que s'ha mantingut fins ara. Però aquesta època de reconstrucció dels instruments i el so va ser fonamental amb la presència de lutiers catalans. Sí, sí. I de bons lutiers. No? I a més, lutiers excel·lents, perquè el fleta es considerava les guitarres més cares del món, quan encara era viu. I tenir un quintet de violes fet per al fleta era bé, era un luxe com tenir instruments del bufill original. També va haver-hi un fet important en aquesta època, que era el col·leccionisme i museologia, que va preservar instruments que després han servit de models, però tot això ajuntat en aquesta època va crear una cosa, com deia fa un moment, tan potent que s'ha pogut mantenir fins ara. Molt bé. Bé, és que com que estem molt emocionats, ens hem anat allargant. Jo crec que més o menys ha quedat una mica clar el que volíem exposar, diguéssim, d'aquest pòsit des del que és la recuperació de la música, del patrimoni, la voluntat de fer-la amb uns criteris, diguéssim, uns paràmetres nous d'interpretació, respectant més el so original, etc. Després hem arribat a aquesta època, que és quan es presenta, quan es crea una mena de manual d'instruccions que queda completament aturat després de la guerra i que normalment els mateixos agents són els que se n'encarreguen de fer-ho d'una manera gairebé privada fins als anys 70 i 80. Molt important l'època que després el Romà va haver un personatge clau després, que va ser l'Enric Gispert, el director previ del Romà d'Arts Música, d'això. És evident que quan vam, l'any 2000, vam crear el Departament de Música Antiga, no podíem prescindir, no és un tema de xovinisme local ni res d'això, però ja hi havia una feina, un estil, una manera de fer que no ho vam poder obviar, o sigui, vam recuperar moltíssim de moltes coses d'aquest disseny. I per tant, per concloure, com a conclusions, podríem dir que existeix, però no s'ha tingut gaire en compte per la historiografia actual que està analitzant el fenomen aquest de l'Early Music Revival, no? Hi va haver un perfil, una mena de perfil barceloní del fenomen de la música antiga, que va tenir algunes característiques. Una és que no va ser marginal, o sigui, com va ser, per exemple, a Anglaterra o a Brussel·les, ni amateur. Amateur en el sentit, no en el sentit bo, sinó en el sentit més aviat de dilatant, de poc experimentat. Va tenir agents importants, que van ser els intèrprets, els musicòlegs, etc. Després es va trobar amb una gran sort aquest perfil, aquest fenomen de la música antiga, quan es va posar de manifest, que és que la musicologia, aquesta generació de l'anglès i d'això, eren musicòlegs pragmàtics. O sigui, la prova és que tot el que va fer l'anglès a la Biblioteca de Catalunya, a l'Institut d'Estudis Catalans, les edicions i d'això, realment eren edicions pràctiques, i ell comentava moltes sessions. Ell no estava al marge d'això, com ha succeït. Això és una història constant de les baralles que hi ha entre els musicòlegs i els músics de música antiga. L'altra és que va tenir una incidència en el patrimoni català i hispànic. Si no fos per aquest moviment, probablement la música hispànica no s'hagués conegut, perquè una cosa és fer edicions, l'altra cosa és tocar-la i enregistrar-la. Penseu que després de la guerra la cantant oficial que va rellevar la Conxita Badia no era ningú, era ni més ni menys que la Victòria dels Àngels. La Victòria dels Àngels va començar la seva faceta de cantant com a cantant del grup Arts Music, i això evidentment és d'una projecció molt gran. Després va posar sobretot la música de la corda polsada, de la guitarra, la vihuela,
d'això en el context internacional, que havia quedat fora per culpa del propi cànon centroeuropeu. I després, si mirem els programes, que això el Roman pot parlar més bé que ningú, de l'època i tal, veurem que els programes, a més, eren dinàmics, eren programes que agrupaven unes quantes peces, deixaven una pausa al mig, després s'intercalava amb una altra cosa, hi havia unes... o sigui, no anaven presentant peces històriques i això, sinó que eren programes molt ben confeccionats, amb un argument. Són uns programes que després jo aquí he tingut el privilegi de tocar amb aquests altres grups que han continuat, amb el Jordi Savall i tot això. Jo crec que el mateix Jordi ha continuat amb aquests, evidentment no pot prescindir d'aquesta manera tan exitosa. Aquests programes estaven molt ben confeccionats. Sí, eren, per exemple, quan es presenta després de la guerra es música, l'any 40, es presenta a través de 7 programes que són guions, podríem dir, sobre temes molt concrets. Un podria ser el Madrigal a Catalunya, per exemple. Sí, sí. I l'altre, la música de viola de mà relacionada amb la dansa. Sí, sí, sí. Aquests 7 temes donen aquests arguments en aquestes varietats de programació i encara són vàlids actualment. Com tu deies, molts programes que estem sentint, no de música espanyola o catalana, no. sinó de música anglesa, sí. I es tornen a buscar aquesta, la música d'acord a l'època de Carles V. Per exemple, aquests títols que aglutinen i donen sentit a la presentació d'obres i a la també captació d'aquest estil que s'ha de trobar amb una certa unitat i una certa expressió comuna entre totes les obres que quedi englobada en aquest concepte de cada tipus de programa. Molt bé, jo crec que per part nostra... em sembla que ja hem parlat molt. Moltes gràcies per la vostra atenció. Doncs gràcies, i si ja fem una pausa de 10 minuts llargs i ens tornem a trobar a 2:15 aquí, agafarem aquest tema del so antic i veurem què passa també amb el mitjà tecnològic del so. Ens reveiem en 10 minuts.